I jo, primer de tot, al mestre, que dic sempre de Mislata, el senyor Gori, bona nit. Hola, bona nit. I moltes gràcies, dic bona nit i moltes gràcies, Gori, perquè sé que tu no eres amic d'anar als programes de televisió. No sé si és de les primeres vegades que ho fas. La primera vegada en 65 anys. I després de dir que jo te dono les gràcies per això, que en 65 anys hagis acceptat la primera entrevista en televisió. Dono les gràcies, de veritat. Però el que no sé si és de veritat la primera entrevista després de l'última mascleta en la plaça de l'Ajuntament. Perquè tu ho has dit i la gent està convençuda de que no pot ser així. Bueno, la primera entrevista, després no, han hagut diverses entrevistes, telefònicament, personalment ninguna, la primera esta, després de la mascleta del diumenge, i bueno, pues, què vols que te diga? Pues satisfet i content i agraït de tot el que està passant. No esperava res, me dono compte que pràcticament pues, hi ha un reconeixement a Gori, a la persona. Ja no parlem dels focs, és una altra cosa particular, però aquest amor i aquestes ganes que li té el poble, l'afició a Gori, pues és increïble, no? Jo sabia que me volia la gent, però al punt de que me volen tant, pues, no ho sé, m'emporto un bon record de tot i m'ho emportaré al cel, m'imagina. Esperem que d'ací a molts anys, evidentment. Ojalà. Esperem. S'ha fet Gori un monstre molt gran? Ho dic perquè moltes vegades, jo que te veig treballar sempre, Gori sempre ha treballat igual. En les ganes de sempre, en la tradició de sempre, en la pólvora que jo te dia el diumenge olora d'una manera distinta, la pólvora de Gori, jo de veritat sempre ho ha dit, però dona la sensació de que Gori s'ha fet molt gran, no? A lo millor sense saber-ho. No, Gori no s'ha fet gran. Gori és l'últim de la fila, des de tota la vida. Gori ha sigut Gori. Gori ha intentat fer el que ell ha volgut i portar-ho a la gent i demostrar que se pot estar ahí d'altres formes distintes. I el que ha seguit a Gori és perquè li ha agradat el que ha fet Gori. I d'això estic content i satisfet perquè d'ahir ve tota aquesta gent seguidora que jo vaig enterant-me de coses segons va passant el temps, la vida, i clar, no és el mateix, anem a volar mascleta, que normalment se diu sempre, que demà tira Gori. Se veu que és una cita obligada, demà tira Gori. Jo compte, sense que m'obliga ningú, que és una responsabilitat tan gran que tens que intentar arribar a veure si com es tens que convèncer i com tens que arribar al sentiment d'eixos que van a veure perquè després t'aplaudisquen, no? I de totes les maneres, pues és de tindre-ho en compte, però Gori sempre ha sigut. Avui jo he tingut molt clar, des de moltíssims anys ja, no volia ser ningú altre companyero, jo volia ser Gori. El més important en aquesta vida és ser el mateixa i el que sap fer, demostrar-ho al públic. No intentar voler ser més que els altres, ni si això ho fa, jo també ho faig, no. Hi ha moltíssimes coses que avui per mesures de seguretat no se poden fer. L'inventor en el terremoto terrestre ficar en el carrer de Mislata, en el cloig i el poste, una mesura de cartó en 18 voladors de tro que se connectaven segons anava passant el terremoto, va ser el tio Gori, mon pare. Després jo vaig fer uns maceteros que es ficava dins del poste en 3 canons del 70 i tirava descàrregues de trons dalt de 6 metres d'altura. Això tinc fotografies de la plaça de l'Ajuntament. Avui en dia les mesures de seguretat que ens estan obligant a moltíssimes coses agradables i desagradables, totes aquestes coses no pots jugar. I a vegades no és que un no ho fa perquè no vol, un no ho fa perquè les mesures no li deixen, no? Jo abans de 15 dies, no, menys 10 dies, me notifica l'Ajuntament que hi ha que modificar part de la dispara, calibre 70 en volcans no se podien tirar, tenien que ser de 50, candeles del 60 totalment retirar-les totes, 45, 50 al màxim, i bueno, ja te desmunten un poc l'esquema que tenies preparat, però no per això, no dius, bueno, vale, no anem a poder fer aquestes coses, anem a fer altra cosa, no? I jo no vull demostrar res, simplement vull tornar a fa 40 anys. I aquestes mascletades que sense les canyes, que avui no se poden tirar, i sense les carcasses atòmiques en un morter del 115, 150 de diàmetre, 170 de diàmetre s'han tirat en aquesta plaça, no? Per tant, jo el que volia fer i el que volia dir és que
La mascletà, lo nostre, lo clàssic de tota la vida és el que se va fer. No hi havia flors, no hi havia color, no hi havia caixes automàtiques. Però és que no t'ha fet falta, tampoc. És que ja queremos... A Gori no li fa falta l'artifici. Anem ahir a parar. Per fer una bona mascletà no fa falta tantes mariconades, que dic jo, me comprens o no? Anem a lo real. Per fer una paella no fa falta... La paella nostra és la nostra, la de tota la vida. No xocolata... Ara, si tu vols arròs a banda, pues te la faran. En el caldero te faran arròs a banda, o te faran una llipebre, o te faran el que tu vulguis. Però la mascletà, lo típic, lo clàssic és això. No hi ha altra cosa. Vas fer un grup de traques, perquè són coses que antes s'ensenien les mascletades en una traca, o en dos grups de traques, mecanitzades, sincronitzades en unes medides especials, taca, pum, un tro d'avís, un altre tro d'avís, i donaves un sainete, no?, a la mascletà. Però, clar, la capacitat de plaça no tan reduïda, i tinguia gust, no permetís moltes coses. Fer un grup, i aquestes coses que també se fan sense tindre, és una aventura, no? Ho dic ara perquè ho puc dir, no està catalogat, no està res, no se pot tirar, perquè és un grup, en si és una peça que deu de portar un control de catalogació i de qualitat. Però va ser pensat i fet el dijous, estava en la fàbrica abans de la disparar, i com el cap no para de pensar, doncs dic, jo vaig a fer un grup de traques i a veure on el puc col·locar. El col·locaré davant i li pegaré foc a l'hora que me parega convenient, sense estar coordinat en la mascleta, simplement perquè la gent vera alguna més, no? Alguna gent no s'entera perquè no ho coneix, no ho veu i no ho aprecia, no? Però, bueno, passaven 2 o 3 industrials per allí a veure i diuen, això ja no se fa, Gori. Això és la gràcia que té l'artista, que quan no se fa ja ha de demostrar que això està ahí. I, bueno, pues... Has respectat moltíssim sempre la tradició, Gori. És que m'ha considerat jo, no he volgut, a mi me pregunten, ¿Castillo o mascletá? Yo, mascletá. Y eso porque el castillo me encanta, me gusta. Es una cosa que me apasiona el castillo por la noche, es un relax completo, son unos mosaicos en el cielo, son unas pinturas abstractas, es un lucir, eso es maravilloso. El estruendo es lo que más me llama a mí. Una visión, yo digo, lo que hacen hoy en la plaza del Ayuntamiento de Valencia, digo, espectáculos diurnos. Espectáculos diurnos son los que cabe toda clase de flores. Cuando más flores, más artilugios, más combinaciones, más, no sé, un conjunto de... Dentro de esa mascleta la adornan mucho, ¿no? Entonces, pues, el castillo es un castillo para ver. La sincronización de las máquinas, que hoy es una seguridad, y aparte, pues, se puede sacar unas combinaciones perfectas, això, pues, tot és degut a que la tecnología avanza, la tecnología, ha prosperado la pirotecnia. Joder, claro que ha prosperado, hombre, que no os dais cuenta si es espectacular lo que estamos viendo. En todo, unos aparatos, unas máquinas, unas coordinaciones, unos digitales, eso es incapaz de en una mecha no se puede hacer. Y disfrutar de un buen castillo, bueno, a mí me embelesa, ¿no? Pero yo no podía llegar a hacer un castillo con una fábrica limitada y cada vez más de unos kilos y con una limitación de fabricación. Entonces, lo que yo intenté en un principio, pues es decir, bueno, pues lo que tú sepas y puedas hacer tú, totalmente lo fabricas. Yo estoy 4 meses preparando esa maqueta, costándome mis fríos, mis dolores de huesos, mis cosas, pero con ilusión y entusiasmo y soñando y disfrutando de ella, fabricándola. Y bueno, hablando con ella y la gente dice, ¿tú vaya a estar loco? Que bueno, pues a lo mejor en el ayuntamiento la gente mayor y las falleras mayores que han madurado por el tiempo dicen, mira, aquí decíamos, mira, mañana le toca al loco. Y eso, una expresión buena, no lo tomes a mal, porque